creus que dibuixar en valencià t'ha pogut tancar portes? Doncs mira, és una cosa que m'ha dit moltíssima gent, moltes vegades, que venen com... A mi sempre em dóna la sensació com que estan venint pensant que jo no ho he pensat mai. Saps? Em dir, buah, tia, me mola molt el que fas, està guai, però tu has pensat que igual si ho farés en castellà arribaria més gent? És com, tia, evidentment, o sigui, clar que ho he pensat, però és que crec que fer-ho en castellà o en anglès en realitat se n'està anant del missatge que jo t'estic parlant. O sigui, vull dir, t'estic parlant de la meva identitat, t'estic parlant de la meva cultura, t'estic dient que t'estic parlant des de les entranyes, ja soc valenciano parlant, doncs és que no té sentit. O sigui, vull dir, canviar això per arribar a més gent. Jo ja sé que tinc techo, o sigui, vull dir, el meu techo és la gent que siga un poc afín per almenys als meus valors i al meu pensament, que ja m'estic llevant a molta gent de la població, i a banda la gent que siga catalanoparlant. O sigui, és que després d'ahir, perquè la meva intenció no és ser belloncer, o sigui, vull dir, que no passa res, és que hi ha gent que diu, bueno, és que és una pena, però podria arribar a més gent. Ja, però no passa res, o sigui, vull dir, la meva intenció en la vida és poder ser feliç, dedicar-me a lo que me dedique i parlar de lo que vull parlar en llibertat, i ja està.